Alcoià. Soc Miguel Ángel Rebagliato Jiménez. Soc component de l'empresa La Pericana de Muro. La Pericana de Muro va néixer en concepte de poder valorar els nostres productes. Vam començar en fer la pericana perquè ma mare, en glòria hòstica, feia una pericana molt bona. Portem alrededor de 20 anys en el mercat. Nosaltres tenim 8 productes en el mercat, que és la pericana, tenim tomaca seca, tenim el paté de tomaca. Com esta zona és una zona d'oliva, fem un paté d'oliva. El paté d'oliva pot ser normal i pot ser picant. Després tenim també un altre que és el de raïmet de pastor. A part, fem alguns dolços també, el dolç de tomaca, que també és molt conegut així en esta zona, dolç de ceba i el de pebre, el dolç de pebre. I el que respectem molt són les receptes típiques del Comtat i de l'Alcoià. Tenim ara molta il·lusió perquè ara estarem en el portal de l'Alcoià Comtat.